Mi abuelo fue un llaurona, mi abuelo fue un llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprada, amics i amigues de Radio Pego. Avui fem un capítol especialment dedicat al nostre esdeveniment de primavera, la segona edició de la Fira de Binatural que tindrà lloc el 5 de maig a Pego. A l'ombra dels pins de la plaça del Convent, farem de la vila de Pego la capital valenciana del vin natural amb la nostra fira de vinyaters que comparteixen la mateixa filosofia. És més que una fira comercial, és una trobada, una festa, la possibilitat d'explicar què és un vi natural, conèixer la gent que en fa. Recordem que és un vi natural. Vi elaborat sense additius ni tècniques industrials durant la seva vinificació a partir de raïm cultivat aplicant mètodes agroecològics i collit a mà. Raïm i iau. Com l'any passat, la gent podrà tastar vins a una 30 de parades amb menjar i música en directe. 10 € l'entrada contra una copa oferta per a tastar els vins dels cellers següents. D'Alicante tindrem la Zafra, amb Marc Ignacio Mancebo de Monover, serà la única fira d'enguany que faran. Vinologia Canor, amb Juan Tarrega de Benissa, Joan de la Casa, amb Joan Pastor de Benissa, Bodega La Encina, amb José María i el seu nebot Carlos de La Encina, Finca Montroix, amb José Antonio Dolera de Pedreguer, Sopla Levant, amb Hilarion de Torrevella, Casa Balaguer, amb Andrés de Viena, 12 Ceps, amb Andreu i els seus socis de Jesús Pobre, Casa Vinamar, amb Tonet i Pau de la Marina, Wine Multivers com distribuïdor amb Paco Teuler de Polop i els alumnes de la classe de vi i oli de l'IES Teulada. De València tindrem Cosacos amb Cris Bagno de Caricola, Endemic amb Miguel Ángel, Paco i Raúl Ferrer Gallego de Jaraguas, Cueva by Mariano amb Mariano Tabernes de la Portera, Vinos Libros por Mujeres amb Mónica i Estrella, també de la Mortera, Coupe de la Montaña amb Hilari i Paco de Planes, Bodegas Pigar amb Susana i Juan de Campo Arcis, Devoció amb F i Ioli de Benageber i Verónica Romero de Los Duques. De Castelló vindrà l'amic Roger Díaz del celler Les Foes de l'Escovès de Vins Roma. De Catalunya vindran els mateixos que l'any passat, amb Uller Vins, amb Àngel dels Monjos, Barcelona, Sant Domen, Lambert dels Penedès, Tarrana Poètic, amb Aitor de Barbera de la Conca, i els amics de Pinell de Brai, amb el Joan i el seu germà del celler Los Daus. Ca Foracaim, amb Sergi, i també un nou celler de Pinell, Finca La Despenida, amb Àlex i Petra. Tenim nous parades de Múrcia, 2 cellers, amb Antonio de Fabula de Molina de Segura, i Bizarria Wines amb Vicent Oreverero de Non Duermas. També tindrem un convidat d'honor, amb Vicent Tomàs Soler de Caricola, acompanyat de Carmen, que s'han jubilat enguany. L'idea de la fira és que els vinyaters no gasten res més que el viatge per a venir i els vins servits per al tast. En aquest sentit, un esdeveniment que no seria possible sense l'ajuda de patrocinadors. En començar per l'Ajuntament de Pego, l'Associació de Comerçants i Empreses Comerç Pego, la Despesa Mediterrània, un mercat en línia de petits productors de la zona, la nostra cooperativa Pegolina, Coopego, i els amics de la Rouge que fan art de carrer a Ondara. El cartell és l'obra de l'artista Eck,
Moltes gracias a tots. Hi haurà música en directe amb Jota Martínez, especialista en instruments de tradició medieval espanyola, i Miquel Pérez Perelló, guitarra clàssica que acompanya Pep Jimeno Botifarra. L'any passat vam ser un poc curt amb el menjar. No patiu que enguany tindrem parades amb molta elecció. Ja Pilar de la Valdebó torna i ens proposarà les seues coques amb dies i dolcets, també la Neus de Tia Tula, amb el seu formatge i els embotits de Torralba, farà platets per acompanyar el tast. Qui vol formatge i embotit voldrà pa. És Miguel Dorba, que tindrà una parada amb els seus pans de massa mare i farines ecològiques. Stil, de la Safor, proposarà les seues delicioses preparacions culinàries. Olivada, crème d'anchoa i molt més, acompanyat de Ruben i el seu forn de pizza de la panaderia Ramiro a Gandia. I per la gent a qui no li agrada el vi, sembla que n'hi ha, es podrà gaudir del vi de taronja de Saoro. Ja podeu reservar al web d'Entrapolis, entrapolis.com, o al celler de Pego, per evitar fer cua a la taquilla de la fira. Un equip de firateres amb samarreta blanca serà a la vostra disposició tot el dia. Hi haurà banys i la plaça és accessible per a persones amb mobilitat reduïda. Us esperem el diumenge 5 del maig a partir de les 11 del matí per una grande festa del vi natural. Sempre amb moderació. Salut i vi! Ara escoltem un tast de Jota Martínez, l'especialista en instruments de la tradició medieval espanyola.